300 esquiadors i esquiadores participen avui a la 15a edició de la cursa d'abonaments de temporada. Una fantàstica manera de celebrar el 50è aniversari de Masella i de passar un dia diferent competint en aquest eslàlom gegant. Pues mira, la d'abonaments de temporada i pues perquè ens feia gràcia baixar i per fer una cosa diferent. Bé, a punt de caure al principi, però bé, divertit. En família. Galadeta, està dura. Sí, però bueno, per demés bé. Bé, molt bé, 31-90, molt bé. Bien. Sí, Jo no ho sé, no he pogut veure el crono. El meu fill ho fa millor. Que guanyat! No t'has recordat de ficar-te a huevo aquí al final, Ha sigut molt xula. Jo he quedat primer.